valent cavaller, una formosa princesa. Ja ho veureu que us agradarà molt, perquè els vaixells són molt grans i ho fem molt bé, que sí? Primer que tot hem de triar els personatges. A ti, la sang de la vida. Qui vol ser el bon rei? Vine a veure el seu bon rei. I la formosa princesa Rosaura, la mare... Tu també faràs una cosa, no pateixis, carinyo, mira. Vinga, formosa Rosaura, posa't aquí. Atenció! Qui vol ser el valent cavaller Sant Jordi? Jo! L'Àlex Monreal. I jo. Moment, això és el primer que ho diu, eh? Valent cavaller, aquí. L'escut. I la Míriam, vine Míriam, que seràs el magnífic cavall blanc, que veia. Eh que sí? Molt bé, vine, carinyo. La Mar, vine, Mar. La Mar serà el gall matiner. Cada vegada hi ha més personatges, no? Sí, sí, perquè si fa l'altre... Qui vol ser els núvols negres? No. Qui vol ser el núvol negre? El Biel i jo, vine. Qui més? Qui més? L'Arnau? Va. Cap allà amb el drac, eh? Núvols negres? Amb el drac. Biel, amb el drac. Vinga. Qui vol ser la Clara Lluna? Qui vol ser la Clara Lluna? Vols ser tu, no, eh? Vinga. Així. Qui vol ser el sol radiant? El Biel va esperant, estava esperant. Que mono. Atenció, que ara és quan ve el d'allò. Que dic jo, poso dret. Aguanta. Agafa per tu. Per aquí i per aquí. Qui vol ser el paurós drac? Jo. L'Hugo, molt bé. I la Naira? Vinga. Vens Palmero, l'Àlex Gudia, el José, el Dani, José, vinga, Roc, molt bé, les noies un mocador i els nois una barretina, vinga. Vine, Carla, vine. Mira, no m'han dret, picau. Vinga, Dani, au, un mes, vés a seure. Vinga, Roc, que se la posi. Aquí, aquí, aquí al poble, Agnès, aquí, allà no, aquest al poble. Anem a començar. Vete aquí, que hi havia una vegada, fa tant i tant de temps, que els ocells encara tenien dents, un país on tothom era feliç. Aviam que feliç estaven tots, la gent del poble estava feliça, estava tothom feliç, perquè en aquell país lluïa sempre un sol radiant. En aquell país hi havia un castell. Soy la reina feliç. Sí, contenta. Bé, tenia dies de tot. Un bon rei, que era molt feliç, també estava content. Molt bé. I una formosa princesa de cabells rossos, que deia Rosaura. I estava feliç, aviam, o estava content. Estava feliç la princesa Rosaura. Estaven molt feliços. Però un dia, pel sol d'aquí, així, el sol tapat. Va, l'altre núvol també. Va tapar el sol, així. I ja es van començar a sentir uns trons. Allà els trons, bom! Va, nois, vinga. Bom! Més fort. I ja es van veure els llans, així. Aviam? Entre mig dels núvols negres i els trons i els llans van aparèixer. Un drac paurós que anava volant. El drac anava dient, oh, estic molt avorrit, ningú vol jugar amb mi, qui vol jugar amb mi, jo vol jugar amb mi. No, ningú mira com deia la gent del poble, no, no, i el rei, la reina, la princesa deia, no, no, home, tenim molta por, ara quina por tenia, no, tenia molta por. I li deien, fora, drac, fora, ja com ho deien? Fora, home, fora, drac paurós, fora, marxa, marxa. I el drac i els núvols se'n van tornar cap a la fosca cova. Vinga, els núvols també. Van anar cap a la fosca cova, tots. Aleshores, la reina que ballava una clara llum. Ai, el rei. I el bon rei, però mira, ha dormit.
hermosa princesa Rosaura se'n va anar a dormir al llit dels pares. No, al llit dels pares no, al seu llit. Vinga, es va posar a dormir aquí la Rosaura, formosa. Espera't, bon rei, espera't, ja t'aixecaràs. Ràbia reina, aquí al costat del rei. Així. I dormien amb els ulls tancats. I la bona, en la Soferta, gent del poble, també dormia així. Ja, així. Negres que van tapar la clara lluna. Vinga, núvols, a tapar la clara lluna. El núvol Arnau també tapava la clara lluna. Tots tapaven la clara lluna. Tapa-la aquí, la clara lluna. Així, tapada. Molt bé. Molt bé. La de lluna l'havien tapada. I va sortir altre cop el drac Pebrós. Que anava volant. Deia, oh, estic molt avorrit. Oh, ningú va jugar amb mi. Posa't cap aquí, drac. El públic està allà, eh? Vinga, i va dir el drac de sobte. Oh! Una finestra oberta! Perquè la sàvia reina havia deixat la finestra una mica oberta perquè era la primavera i feia calor. I el drac va veure aquella formosa princesa que dormia i sabeu què va fer? Se la va emportar a la seva fosca cova sense dir-ho ni al pare ni a la mare. Això no s'ha de fer mai, eh? De marxar de casa sense dir-ho al pare i a la mare. El drac va agafar la princesa i se la va endur cap a la fosca cova. Vinga, ja podeu anar tots, els núvols negres. I quan es fa de dia, la clara lluna s'amaga. Oi que sí, clara lluna? I surt el sol radiant. Surt el sol radiant. I quan va sortir el sol radiant, va venir amb ell el gall matiner. I el gall matiner va cantar Quiquiriquí! Ja és el matí! I el com ho va dir? Quiquiriquí! Ja és el matí! I es va llevar la gent del poble, la Soferta, la gent del poble així. Aviam, gent del poble, com ens devem així. Estireu els braços, així. Va, Rob, vinga, molt bé, Agnès. Va, José, així. Molt bé. I es va llevar. Rosa, Rosaura, princesa, desperta't, que has d'anar a l'escola. A l'habitació de la princesa. No hi havia ningú! La princesa no hi havia. Rosaura! Molt bé, sort tenim del cavaller. Rosaura, on és? Rosaura, molt bé, la lluna. El sol també i el gall, si volen, la poden cridar. Tothom! Rosaura, on és? La Rosaura no hi era. Aleshores el bon rei va dir... Sí, aquí era Rosaura. El bon rei va dir... Algú s'ha fet el cap, eh? Em sembla que sento un pudor de drac. La sàvia reina ho fa molt bé, també va fer. I la gent del poble van fer. I va dir la sàvia reina, que per això era sàvia, va dir això vol dir que el drac Pebrós s'ha endut a la formosa Rosaura, a la seva fosca cova. Ara què farem? Es van posar tots a plorar. Ah, veiem com ploraven? Ah, com plorava la gent del poble? Ah, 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 així va, veiem com ploreu? Ah, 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 ah. Estaven tots plorant. Per què ploreu, bona gent? I la gent del poble deia, ai, plorem, perquè el drac Pebrós s'ha emportat a la formosa princesa Rosaura, la seva fosca cova. Ah, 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 ah. Té, cavaller, ho has crescut, no? Té. I aleshores el cavaller va dir, i per què no l'aneu a buscar? I el cavall va dir, sí, estava molt preparat el cavaller. I la gent del poble van dir, no, ja com van dir que no m'ho dit? No, no, no. I el rei i la reina també, ja com van dir que no? No, no, que te l'hores. Aquell valent cavaller aixecant la seva espasa va dir, doncs jo sóc Sant Jordi, el cavaller. I la princesa, salvaré. I se'n va anar cap a la fosca cova. Tucutun, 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 ja està, aquí. Aleshores, quan va ser davant la cova del drac, el cavaller va cridar amb la seva veu forta de cavaller. Drac, crida el drac. Drac. Molt bé, a dins la cova es va sentir una veu que deia aquí. Ah! Sóc el valent cavaller Sant Jordi! I el cavaller Sant Jordi va dir, doncs ara mateix et clavaré.
clavo la meva espasa a la panxa. I quan anava ja amb el cavaller clavat l'espasa al drac, de dins la fosca cova va aparèixer la formosa princesa Rosaura, que situant-se entre la fera i el cavaller, va dir la seva veu de formosa princesa: no t'enfadis, bon senyor, que aquest drac és un drac bo. És lleig, paurós, fa pudor i és una mica maleducat. I però ja no ho farà mai més d'emportar-se'n de casa sense dir-ho al pare i a la mare. Oi que no ho faràs mai més, drac? Els núvols també venien, eh? I el drac va dir: no, no, no ho faré mai més. I el Sant Jordi va fer així amb el cap. Ja? Lluna, estigui quieta, que la lluna. Sí. I el cavall va fer... I aleshores se'n van anar tots junts amb els núvols negres i tot cap al rei, que el rei i la reina estaven enfadats. Però la princesa i el cavaller ja els hi van explicar que aquell drac ja no ho faria mai més. I el rei i la reina van fer així. I la gent del poble van fer així. I al final van decidir perdonar el drac. Oi, núvol negre? Posa't cap allà, sisplau. I el drac cavaller, veient. Vinga, formosa, agafa la rosa. I aquell... deixa anar la rosa, que és per la Rosaura. Així. Es van fer un petonet. Així. Molt bé. I aquell cavaller, aquell drac i aquella princesa van ser sempre molt amics. I vet aquí un gos, i vet aquí un drac. Aquest conte s'ha acabat. Un, dos, tres, saludem. Jordi era un home molt valent, que amb la seva gran espasa va guanyar el drac dolent. Hi havia una princesa que vivia en un castell, tenia llargues trenes i es va enamorar d'ell. Sant Jordi sempre duia un vestit platejat, la princesa duia sempre un vestit estarrufat. Els dos sovint sortien amb els que passejar, no tenien por del drac perquè Jordi el va... guanyar! Molt bé!